Hola, què tal estan? Benvinguts a Fem Esport, benvinguts al seu programa d'informació esportiva, una setmana més. Estem així per a contar-los tot el que ha ocorregut este cap de setmana, avui en concret, sobretot parlant del món del futbol. I és que ja saben que d'este cap de setmana destaquem eixa victòria de la Unió Esportiva Beniop de Corgàndia, que per fi i després de dos match ball desaprofitats aconseguia vèncer el Benirredrà per la mínima en l'últim partit de la competició lliguera i clavar-se en la promoció d'ascens a la primera regional o a la segona federació, com vulguin dir-li. Comentarem això, parlarem amb Joan Fuster, el seu entrenador, i també analitzarem l'última jornada de la competició lliguera de regional preferent amb els dos equips de la comarca de la Safor, el Club Esportiu La Font i la Unió Esportiva Tavernes, guanyant els seus partits. Així, pues, comença Fem Esport. I comencem amb la Unió Deportiva Beniop de Corgàndia, que aconseguia eixa victòria, com deien, per la mínima 1-0, front al Benirredrà Club de Futbol en el partit ja decisiu de la temporada. Última jornada, el Verger havia guanyat un parell d'hores abans i havien començat el partit un parell d'hores abans. Una de les coses inexplicables d'esta última jornada de la segona regional, allò de que no normalitzen igual en tots els horaris dels equips que estiguen jugant-se algo, però bé, problemes i polèmiques a part per part de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, la Unió Deportiva Beniop va fer la seva feina i va acabar vencent 1-0 amb gol d'Ivan Zamora en el minut 60 més o menys del partit per a donar aquesta victòria al conjunt beniopèr i per fi clavar-lo després de dues oportunitats desaprofitades, el partit front al Miramar i el partit front al Safor, per fi clavar al conjunt beniopèr en la zona de promoció. Un partit, el que es va disputar el dissabte a les 7 de la vesprada en el Roís de Corella, que era l'última, com dèiem, oportunitat, i l'afició ho sabia, van anar en massa al Roís de Corella i van possiblement fer el rècord d'assistència en este camp, segur esta temporada i probablement en la història de les instal·lacions municipals de Roís de Corella. El Beniop va respondre, va guanyar amb eixe gol d'Ivan Zamora en la segona part i ja és equip de promoció. Avui es sabrà, durant el dia d'avui, quin és el rival de la Unió Deportiva Beniop per aconseguir ascendre a primera regional o a segona federació amb la nova nomenclatura després de la creació de la Lliga Comunitat. Però hem volgut parlar amb l'entrenador, amb Joan Fuster, durant el matí d'avui per a que ens expliqui les sensacions, com va ser el partit i com estan esperant eixe sorteig pur de la promoció a primera regional. Sentim a Joan Fuster. Hablamos con Joan Fuster, entrenador de la Unión Deportiva de Beniop, que conseguía este fin de semana meterse en la promoción. En primer lugar, enhorabuena. Muchas gracias, Marc. Bueno, ¿cómo fue el partido, esa victoria por la mínima contra el Benirredrà? Pues bueno, la verdad que va prou de patiment y ya la gente que me conoce sabe que yo lo vivo intensamente, pero al final tuvimos la suerte de hacer el 1-0 y nada, y el equipo aguantó como pudo, otra vez nos vinieron los nervios y ahora esperamos que, bueno, ahora en el sorteo, a ver el equipo que nos toca, pues que esos nervios se desaparezcan. ¿Qué sientes cuando Iván mete el gol? Pues siento una enorme alegría y satisfacción, ya aparte por mí, también por el equipo, que yo sé que también lo necesitaba el clasificarse y el estar más tranquilo, así que por esa parte, espectacular. Venías de dos oportunidades en las que podías meterte, lo estuvimos hablando, Miramar y Safor, dos oportunidades perdidas, entre comillas no, totalmente perdidas. No sé si antes de este partido, sabiendo que era la última bala, que el Berger había ganado, que lo tenías complicado después de varias semanas, no sé cómo estabas justo antes del partido. Pues durante toda la semana he estado súper tranquilo y lo vengo diciendo en alguna entrevista. Pero cuando, claro, estás en el campo, acaba el Berger, gana 3-2, de la forma que gana, que te comentan, y luego tú ya entras al campo y pita el árbitro, es cuando la verdad dices, mamma mía, esto no es lo que yo pensaba durante la semana. Y te empiezan a venir otra vez los nervios, no solo a mí, sino también al equipo. Es normal. Llegáis al descanso y continuáis 0-0. ¿Qué pasa en ese vestuario? ¿Qué se pueda contar? Bueno, en ese vestuario, pues la verdad que yo lo que comunico
con un poco de nerviosismo, de ira, ¿no? Pero para bien. Es que el equipo tiene la pelota, tiene el dominio del juego, pero no profundizamos. Luego también es verdad que te anulan un gol clarísimo, que hay imágenes por las redes, que la gente ya lo estaba allí en el campo y lo graba. Entonces es un cúmulo de cosas de que yo como entrenador veo que el equipo tiene la pelota, pero no acaba de profundizar el juego por banda, lo que hablamos. Entonces, pues bueno, en fin, pones un poco firme al equipo. Y en la segunda parte, pues la verdad que el equipo lo hizo y acabamos con el gol de Iván Zamora. Y luego en el 90 pitan el final y la gran celebración que hicisteis el sábado. Sí, pues bueno, eso sí que no se puede contar lo de la noche, pero sí, la verdad que bueno, una serie de emociones de la gente que lo hemos padecido, ¿no? Aparte de los jugadores que ellos sabrán, luego tenemos ahí, pues bueno, está el presidente que por circunstancias no estaba porque tenía un viaje programado y luego, pues bueno, con Rafa que día a día, mano de la mano de él, hablamos y es una emoción tremenda de que hemos cumplido con el objetivo y ahora falta rematarlo. Rematarlo contra un rival que se sabrá hoy, no sé si tienes alguna preferencia, si te da igual quién te toque. A ver, la verdad que por preferencia me gustaría que tocara de la parte de Valencia interior, Castellón, porque siempre se ha dicho que la parte de Alicante como que es más dura, ¿no? Entonces, pero al final es sorteo puro y duro y ya con el que nos hemos clasificado, con eso ya estamos muy agradecidos. ¿Os veis en Primera Regional o en Segunda Federación, como quieras llamarlo? Bueno, virtualmente pues sí, pero es lo que he dicho, ¿no? Te falta rematar y falta que la gente de esta experiencia o estas dos semanas que va a ser un auténtico lujo permanecer dentro del equipo, pues que lo disfrute, sobre todo que lo disfrute, porque creo que va a ser una pasada convivir esas dos semanas el equipo para jugar el partido de promoción y eso hay que disfrutarlo. Sobre la afición, vimos un Reus de Corella a reventar, seguramente sea la entrada más importante, me atrevería a decir casi de la historia del Reus de Corella. ¿Qué puedes decir de ellos? Pues bueno, una, agradecerle, porque es una pasada de ver gente otra vez y cada vez más gente del barrio. Y bueno, yo sí que la gente más veterana, ¿no? Que ha ido al Reus de Corella sábado tras sábado, pues sí que ha dicho que era una entrada histórica. Creo que histórica será el día de la promoción, pero la del otro día fue, o sea, un auténtico lujo como el Reus de Corella estaba lleno de gente. Bueno, pues a seguir luchando y a por el ascenso. Pues muchas gracias, Marc. Ahí vamos. Doncs bé, sentíem les paraules de Joan Fuster, que està a l'espera de saber, com dèiem, quin és el rival que li pot tocar en eixa promoció d'ascens a Primera Regional o a la Segona Federació. És un sorteig pur que fa la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana i vol dir que li pot tocar qualsevol equip de tota la Segona Regional que hagi quedat en segona posició en la seva competició, ja siga de Castelló, de València o d'Alacant. És a dir, que el desplaçament a eixe partit de promoció pot ser o molt llunyà o molt proper. Ens ho deia el propi Joano, que bueno, no té preferència, però que preferiria algú de València o Castelló, perquè històricament sempre s'ha dit que els conjunts alacantins són més complicats, són més durs, i d'ahí, bueno, pues eixa preferència del nord de la Comunitat Valenciana. El que sí que sabem és que un altre dels despistes, podríem dir, de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, encara no se sap si es disputarà el partit d'anada i tornada ja este mateix cap de setmana o s'aplaçarà eixa promoció a la setmana que ve, degut a que este cap de setmana sembla que sols es jugarà la nostra Copa i en l'Eliana, per cert, que és el camp designat per la Federació per a esta final de la nostra Copa, i la resta de promocions, com passarà en la preferent, es jugarà la setmana que ve, o bé, al ser la segona regional, i no tindre ningú equip implicat en la nostra Copa, doncs bé, pot ser que decidisquen que es jugui ja este cap de setmana. Encara no se sap, ho sabrem segurament i esperem quant abans possible, demà com a molt tard, per a poder preparar el partit i els contarem aquesta designació tant del sorteig com de les dates del partit, així com sempre a Fem Esport. Anem a parlar també de regional preferent. Arriba!
En cuanto a la regional preferente, este cap de setmana s'ha disputat l'última jornada, la jornada número 34 d'esta temporada 2022-2023. Final de temporada i bones sensacions, almenys en aquest últim partit, encara que els dos equips, ni la Font ni el Tavernes, ni el Tavernes ni la Font, ja tenien opcions d'aconseguir el que ja tenien. Per una banda, per part de la Unió Esportiva Tavernes, estar la propera temporada en la Lliga Comunitat, no estar en aquests jocs de promoció, i per altra banda, el Club Esportiu La Font quedar-se a les portes d'estar en la Lliga Comunitat, però mantindre la categoria en regional preferent, o el que serà la propera temporada, la primera federació. En quant als resultats, la veritat és que ha sigut un gran cap de setmana per als equips de la nostra comarca, i és que el Club Esportiu La Font d'en Carròs guanyava 1-3 a un castellonense que ja estava en zona de promoció, però que va intentar jugar amb tot perquè saben que este proper cap de setmana descansen en eixa promoció d'ascens a tercera regional, Real Federació Espanyola de Futbol. I per l'altra part, la Unió Esportiva Tavernes guanyava 7-1 al quasi colista d'estar el penúltim classificat, al Benigànim, i es queda, bueno, la taula classificatòria, cinquè, amb 55 punts, per ells, per exemple, 66 del castellonense. Per la seva banda, el Club Esportiu La Font queda en la 11a posició amb 45 punts i es queda prou separat d'eixa 8a posició que té el Xàbia amb 55 punts de diferència en eixe joc que tenia per a, bueno, intentar estar en la Lliga Comunitat. Ja s'ha acabat la competició, lliguera, la Lliga regular per als dos equips, i bueno, hi ha novetats per a els dos conjunts de la comarca de la Safor. Per part del conjunt Bayer, bueno, ja se sabia que Edu Revert ja no continuava en la Unió Esportiva Tavernes la propera temporada, i ja s'ha anunciat qui serà el entrenador de la Unió Esportiva Tavernes en la temporada 2023-2024. No és un altre que l'entrenador que fins ara estava en la Unió Esportiva, en Unió Deportiva Oliva, com és Edu Palomares, o més conegut com a Tomaca. Edu Palomares, que com dèiem, deixa ja el conjunt Oliver per a la propera temporada encarregar-se en preferent, en Lliga Comunitat, perdó, de la Unió Esportiva Tavernes. Què passarà en La Font? Bueno, encara no se sap, però hi ha veus que diuen que Alberto Gregori també deixarà, després de molts anys, el conjunt Fonter i intentarà, o anirà, a lo millor, a altres projectes de la nostra comarca. Ja els anirem contant un poc eixe futur del tècnic. El que segur que no seguirà en el Club Esportiu La Font, ja ho ha dit també a través de les seves xarxes socials, és el porter del Club Esportiu La Font, Toni Peiró, que després d'una dilatada carrera deixa La Font, però no penja les botes, no penja els guants, sinó que veurem quin és el futur que depara al porter del Club Esportiu La Font, que ha de fer aquesta temporada 22-23 la samarreta del conjunt Cabo. I fins així el programa d'avui. Esperem que els hagi agradat. Demà tornem amb més informació esportiva. Així, com sempre, a Fem Esport. Una forta abraçada i fins demà.